L'Associació Creació Artística Niubó Castilló Canc i l'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura, l'ADENC, junt amb l'Esplai i les Cargolines del Casal de Sant Pere, presenten Batecs a la Sala Montconill. Una mostra col·laborativa feta en un espai natural afectat pel quart cinturó i que reivindica la justícia ambiental i social. En aquest cas, Batecs es situa en una àrea de bosc que està afectat directament pel quart cinturó, però ho fem amb una reivindicació bona, alegre, es podria dir, no? Quina millor reivindicació que portar els nens i nenes a conèixer aquella part de bosc, no? I poder-ne gaudir i fer accions amb aquest indret, en aquest indret. Durant uns 6 mesos, una vintena de nens han treballat diferents accions artístiques a la natura, un procés creatiu que ara recull en aquesta exposició i en un llibre de fotografies. La mostra és un repàs fotogràfic del procés d'una creació artística que busca denunciar la manca de respecte i defensa de la natura. Uns jocs artístics que alhora han estat una experiència sensorial per als més joves, però també un aprenentatge pels més grans que ara poden gaudir de la mostra. Batecs, que es podrà veure tot l'octubre a la Sala Montconill, forma part de Manifesta 15, que aquesta setmana atorga tot el protagonisme de la Bienal a la ciutat de Terrassa.